descobreix el potencial i el coratge dels adolescents defensant la ciutat de Mafeking durant la guerra anglo-bòer a Sud-àfrica. Baden-Powell decideix explorar el potencial i coratge dels adolescents en temps de pau i cerca 20 nois de classes socials diferents per a fer a nivell experimental el que serà el primer campament escolta. El 1908 es comencen a publicar els butlletins Scouting for Boys, que provocaran una ràpida difusió de l'escoltisme entre els adolescents d'Anglaterra i d'altres llocs d'Europa. Seguint els referents de l'escoltisme, neix el guiatge, una proposta similar per a les noies, impulsada per Olaf Sinclair, la dona de Baden-Powell. Després del gran nombre de morts de la Primera Guerra Mundial, Baden-Powell decideix convertir la fraternitat universal com a pilar fonamental del moviment escolta arreu del món. Amb la primera jamboree a l'Olímpia de Londres, l'escoltisme demostra al món que la convivència pacífica entre joves d'arreu del món és possible. S'inicia l'articulació internacional del moviment. Després de diverses temptatives, apareixen els Minyons de Muntanya impulsats per Batista i Roca i els Boy Scouts de Catalunya. De la mateixa manera, neix la Germanor de Noies Guies i les Girl Scouts de Catalunya. Durant els anys 30, les organitzacions d'escoltisme s'organitzaran conjuntament i viuran un període de funcionament unificat que donarà lloc a la Institució Catalana d'Escoltisme. De forma similar, el mateix procés es produirà amb el guiatge. Durant la Guerra Civil, l'escoltisme i el guiatge realitzaran tasques de suport a la societat. Amb la dictadura quedarà il·legalitzat el moviment Escolta i Guia, que haurà de suspendre les seves activitats com a organització i sobreviurà només a partir dels agrupaments. De la mà d'Antoni Batlle, es tornaran a impulsar activitats d'escoltisme a l'aire lliure, tot i suportant la pressió del règim franquista. La dificultat per funcionar sota la clandestinitat deixa la Institució Catalana d'Escoltisme sense activitat, fet que acaba provocant el trencament i possibilitant la legalització d'una branca catòlica. Amb l'impuls de l'Església Catalana, l'escoltisme arrela arreu del territori del país. L'escoltisme i el guiatge han estat espais de formació i treball per a la recuperació de les llibertats nacionals. Les organitzacions d'escoltisme i guiatge es constitueixen formalment com associacions. S'han anat produint processos i experiències coeducatives que acaben en la constitució d'associacions d'escoltes i guies amb nois i noies. Als anys 60 es concreta el reconeixement internacional del guiatge català i més tard l'escoltisme també acabarà tenint un reconeixement internacional que es consolida el 2004 enfortint la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge formada per Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, Escoltes Catalans i Acció Escolta de Catalunya. El centenari de l'escoltisme se celebra arreu del món, també a Catalunya. La federació es planteja la continuïtat del treball compartit i de l'esperit de cooperació per avançar cap a una major unitat del moviment Escolta i Guia a Catalunya. I ara ens trobem aquí. Comença el raid de la trobada de vacances. Looking at it from a European perspective, I'm very excited about the fact that scouting in Europe is growing again at the moment, and that is as a result of associations like those in Catalonia looking to the future, seeing what they need to do to prepare themselves for the future by looking at how they're organised, looking at the quality of the programme that they deliver, and from what I can see, they're trying to make efforts here to develop programme and look to the future. So I'm hoping that one of the outcomes will be better scouting for more young people. Ra, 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 sol rata et formarà!
I cantar aquestes paraules al revés. I ara giren a part dels teus sentiments. I ara gires cap a dels teus pensaments. I ara Necessito acció, no discurs. Necessito que m'ajudin a com fer-ho, perquè necessito ajuda per algú, la demano, no, també. Sí, a vegades penso, no?, que a vegades al cau ens anem molt a parlar, no?, i a filosofem sobre com hem de tractar el mètode, filosofem com s'ha d'aplicar el projecte. Bueno, parlem de recursos, parlem d'intercanvi d'experiències, parlem perquè és això el que crea el cau. El que crea el cau no són les 1000 paraules boniques que estan escrites en un full, no són els 1000 PEAs que puguis tenir. Són les coses reals que estem fent al dia a dia, no? I amb els nens igual. Equivoca't, prova, ho torneu a provar. I sí, i bueno, és que és un no parar. No en tens mai, no en saps mai prou, no? De res. I quan ja ho has trobat, ja plegues. Ja m'has fet plegues a fer de cap i torna a venir algú que torna a estar allà, perquè... Sí, sí. Caminant sense descans fins a trobar la fugida. Vosaltres teniu el vostre criteri com a cau o només com a individus? No, com a cau, evidentment. Llavors, les decisions que preneu en aquestes... O sigui, sabeu abans d'anar a l'Ago quin vot prendreu perquè ho heu treballat a Consell i us heu posat d'acord a què votareu, no? No hi anem massa, per exemple. Vull dir, que és un gran fallo nostre, eh? Per exemple, si s'està votant el Pla Trienal, anar a l'Ago, també voteu el Pla Trienal a sector i a demarcació? Estem aquí i no podem assolir aquí. Vull dir, primer... Per què no podem arribar a les decisions? Sí. No, dic el nostre agrupament. O sigui, el nostre agrupament. Ara estem aquí. La realitat de cada grup. I la realitat és aquesta. Aquesta vocació transformadora passa per intervenir en el teu entorn social, ni que sigui el proper, al barri, al poble. Érem molt reacis nosaltres. Ens feia molt de pal obrir-nos al barri i treballar amb tot el barri i tal. I ho hem començat a fer i el resultat, jo crec que... Perquè a més els pares després t'ho diuen que, o veus que són els que han anat a preguntar i tal i que s'han interessat i els dos dies el tenen allà en ment. La recollida del dimens la fem amb 4 entitats més de Molins de Rei, el Sant Joan el muntem amb 3 altres entitats també per fer més coses. I és un luxe, perquè realment conèixer gent. En temes de posicionaments i coses d'aquestes a nivell de qualsevol mobilització, problemàtiques o coses d'aquestes, Com ho gestioneu? Hi ha molta gent que es tanca en banya i diu no estem al cau per això. Jo sóc de, no sé, estem aquí per uns valors, som qui som, creiem en això i estem per transmetre'ls. Hi ha un grup de nens i tu vas allà utilitzant un grup de nens que no tenen ni per què simpatitzar amb aquesta causa, no? O no tenen ni clar de moment. Bueno, però ja a partir de pioners o... No me'n recordo com direu vosaltres. Som pocs, som molta colla. No et conformis, arrisca't a venir al cau i canviarem el món. Que juguem, cantem, riem. Estem construint la societat del futur. Acceptes el risc? Des de pobles i ciutats, des de Catalunya al món, volem servir aquest planeta i a tothom. Construïm una il·lusió, no sols és una cançó, en un món en construcció. Creiem en l'educació, construïm sense cap por, construïm un món millor. Volem ser protagonistes, junts podem multiplicar, voluntaris som per poder transformar. Cau cada setmana o a l'estiu de campaments, somiem amb 1000 projectes que anem fent. Construïm una il·lusió, no sols és una cançó, en un món en construcció. Creiem en l'educació, construïm sense cap por, construïm un món millor.
construïm una il·lusió. No sols és una cançó en un món en construcció. Creiem en l'educació, construïm sense cap por, construïm un món millor. Construïm una il·lusió, no sols és una cançó en un món en construcció. Crec que les noies que surten de l'escoltisme s'autolimiten en alguns aspectes i no estan assumint determinades responsabilitats socials que podrien tenir. I no ho crec només perquè, mira, m'he aixecat avui i tinc aquesta il·lusió, sinó perquè els números i les coses canten. Però necessitem la presència i participació de les dones en llocs de lideratge. Per què? Perquè hi ha formes diferents de fer les coses. Ni millors ni pitjors, però hi ha formes diferents. Aquesta trobada pot ser un, i espero que sigui un punt d'inflexió en relació a la història de l'escoltisme a Catalunya. Els projectes que són vius són aquells que es plantegen reptes de futur, i que l'escoltisme i el guiatge a Catalunya en aquests moments es plantegi aquestes preguntes vol dir que té ganes i voluntat de seguir existint i de seguir construint Catalunya des del seu propi projecte, des de la seva pròpia proposta. L'escoltisme penso que el que ha de fer és una mica continuar amb la seva línia, que és la formar persones que siguin doncs, bons ciutadans, no? Ciutadans compromesos. Persones de bons costums, i el que és més important, persones felices. Persones que no es conformin, que siguin protagonistes de la vida en comú, de la societat, i que cada una d'elles pugui mantenir el motor de transformació. Persones equilibrades, crítiques, autònomes, o sigui, capaces de tindre criteris per si mateixos i de ser crítics en qualsevol moment sobre situacions que es puguin donar. Estem en un moment de crisi molt important. Jo diria que una crisi, evidentment, d'abast financer i econòmic en primer ordre, però també una crisi moral. I en aquest sentit, l'escoltisme i el guiatge, com a escola de valors, d'uns valors positius, de construcció d'humanitat a través de l'altruisme, ha de tenir un paper molt rellevant i molt important a l'hora de fer front a aquesta crisi moral i de canvi de model. De fet, l'escoltisme, quan va arribar a Catalunya, als anys 20, es va plantejar com un moviment pedagògic i d'educació, també de defensa del país, del país en un moment durant molts anys que va ser una situació complicada, no només durant els anys 20 i els anys 30, sinó durant tota la dictadura. I, per tant, ha estat un moviment que ha pensat en el futur del país. És una proposta que d'una visió educativa de fa més de 100 anys ha estat capaç d'implantar-se al llarg del temps i en els diferents contextos culturals del món. Per tant, si té aquesta capacitat camaleònica d'adaptar-se, és evident que també ho podrà fer en el futur. Penso que els canvis que la societat catalana està coneixent necessiten una nova generació de gent que pugui entendre la realitat global del nostre món. Buscar la mejor manera de hacer un puente entre la realidad local y mundial. Pienso que el escultismo puede jugar un papel muy importante en ese caso. El escultismo siempre es necesario, pero aún es más necesario en los momentos en los que hay que construir una identidad, hay que colaborar a dar una idea y una visión común de pueblo. Entonces, no solo es ahora, lo ha hecho en el pasado, pero yo creo que ahora es el momento de que el escultismo dé un testimonio también de unidad ante la sociedad catalana. Y el escultismo debe de ser el marco en el cual se dé testimonio, no solo de unidad entre los distintos scouts y escoltas, sino también de acogida, de apertura y de llegar a los sectores que más se necesita. Es decir, creo que es el momento de cambiarnos nosotros y de dar un ejemplo de cambio en la sociedad. Thank you.
Thank you.